Ens trobem al barri gironí de Santa Eugènia, un antic municipi amb personalitat pròpia situat entre Girona i Salt. La séquia Munar i el riu Güell han marcat clarament al llarg dels anys un cert aïllament del barri amb la ciutat. El barri va patir el creixement urbà entre els anys 60 i 70, formant-se una densa immigració, perdent així la identitat de poble i convertint-se en un barri de la ciutat amb l'annexió al municipi de Girona l'any 1963. El reduït territori, travessat per la séquia Munar, havia estat eminentment agrícola i el sector també fou aprofitat per a la instal·lació d'algunes manufactures i fàbriques de filat des de principis del segle XVIII, indústries que perduraren fins fa poc a Santa Eugènia. Amb el temps, Santa Eugènia s'ha convertit en un dels exponents principals de cohesió i organització veïnal, amb l'esforç col·lectiu d'entitats del barri que han sabut establir un teixit social organitzat i que des de mitjans dels anys 90 ha treballat per la convivència i la integració dels residents. Cal fer una visita a les hortes de Santa Eugènia de Girona, que amb el Pla de Protecció i Rehabilitació del Sector Agrícola constitueixen un dels pulmons verds més importants de la ciutat que revitalitza l'ús hortícola vinculat a una funció essencialment social. Ja hem explicat que Santa Eugènia era un municipi amb personalitat pròpia, i un dels referents era, naturalment, la vella església del poble datada des de l'any 988 amb el nom de Santa Eugènia sobre Horta. Malauradament, als inicis de la Guerra Civil del 1936, el poble perd el monument més preuat veient com s'encrocava la parròquia. Des d'ençà, el municipi va quedar orfe per molt de temps d'un lloc de culte propi per la seva comunitat, quedant adscrit a la parròquia de Sant Narcís.
Molt més tard, els esforços de la comunitat portaren el culte a diversos llocs de la zona urbana del barri, i no va ser fins al 17 de desembre de 2003 que la nova església fou consagrada pel bisbe emèrit Carles Soler i Perdigó. Culminava així les insistents reivindicacions del barri de Santa Eugènia. L'església de Santa Eugènia, per encàrrec del bisbe Jaume Camprodon, va passar a mans de la comunitat salesiana que aleshores estava al Pont Major. Salesians, hi ha molta gent que ja el coneix, més que el nom nostre, el fundador és Sant Joan Bosco. I per tant la figura de Don Bosco és la que s'ha mogut i la gent coneix. Però ell va voler que el nostre patró fos Sant Francesc de Sales. I per això va dir als primers ja seguidors d'ell, els joves que van unir-se amb ell per atendre els joves d'allí de Torino i dels problemes que tenien, de seguidor Societat de Sant Francesc de Sales. I per això ens dèiem salesians. Fonamentalment, ha estat des del començament sempre la preocupació pels joves, els joves en perill, els joves amb més problemes, en situacions moltes vegades als límits. Per això intentem sempre, juntament a les parròquies, als col·legis, sempre tindre seccions per a aquests nanos. I, per exemple, en la parròquia, i aquí concretament, i en moltes parròquies, juntament al servei que fem d'evangelització general, de sacramentalització, sempre tenen un compromís de projectes socials per atendre aquests nanos. Per exemple, aquí el tenim. Aquí tenim 3 centres oberts que tenem ajudats per l'Ajuntament en subvencions, i d'altres en les coses que podem treure diners, perquè aquest és un problema molt seriós de manteniment, no? I després tenim centre juvenil, tenim també un servei d'espai juvenil, juntament també de servei, juntament amb l'Ajuntament i d'altres coses. Normalment hi ha coses que fem sols, però normalment ara es fa més en relació amb entitats per poder mantenir i fer el servei molt més adequat. I qui ens obre les portes en el programa d'avui és el pare salesià José Antonio Iguácel, que és l'encarregat pastoral de la parròquia. Ell és un prevere veterà que porta 34 anys de pastoral i que ha conegut diferents experiències. Jo arribo en setembre, he començat aquí, però la parròquia ja porta a prop de 30 i escaig d'anys. L'església no, l'església porta ara 12 anys, però bé, és una situació, Santa Eugènia és realment una parròquia diferent perquè hi ha molta emigració, hi ha molta gent nativa de Girona i també gent que ha vingut ara últimament que
Bueno, intentem fer també, juntament amb Càritas, un altre servei, de que s'integrin i les intentem, bueno, estem fent un curset de que n'aprenguin català, bueno, perquè és la realitat que tenen per integrar-se, no? Per integrar-se. O sigui que, a més de tots els serveis de catequesi, de joventut, de tal, pues ja sabem que tenim que fer d'altres coses perquè la caritat sempre sobrepassa els límits de la evangelització, no? Penso que pastoralment també tenim que interrogar-nos, pastoralment, perquè no acaben d'integrar-se. I això vol dir què passa? Per què? És que no assumeixen la llengua. La llengua és un medi. Per tant, hem de treballar molt més aspectes de relació humana, de coneixement, per poder també atendre els desitjos d'una societat que també desitja que s'integrin en tota la cultura que significa Catalunya, no? I és la nostra, la d'aquí. Jo vinc d'una altra parròquia, penso inclús molt més problemàtica que aquesta de Barcelona. He estat en Ciutat Meridiana, a Torre Baró, i allí els problemes molt semblants a aquests aquí, però molt més accentuat, almenys per lo que jo he percebut fins ara. Allà, per exemple, el problema dels desnonaments ha sigut terrible, ha sigut de la zona de més, que els han tingut que deixar, i bueno, han molts problemes, no? I aquí, en canvi, veig que hi ha una falta d'integració. Per tant, penso que és la labor que tenim que fer. Catalans, castellans de l'època primera que han vingut, amb tota la migració actual que han vingut d'Àfrica, del nord d'Àfrica, de Latinoamèrica, colombians, equatorians, dominicans, que són els nuclis més rellevants, no? Jo penso que aquest és el treball que cal fer. I això no és fàcil, La integració, perquè és aproximació, és respecte, és coneixement, i buscar els medis per tot això. La labor social té que anar acompanyada de la labor pastoral, o millor dir, la labor pastoral tindria que tindre ja sempre una projecció d'ajuda, d'integració, d'aproximació, de reconeixement dels valors de tots. Avui no penso que no podem ignorar els que tenim, els que vivim, els que hem vingut de fora i hem assumit en Catalunya, però també el reconeixement i el coneixement dels que han vingut de fora, precisament perquè ells no poden trencar de seguida en aquesta experiència viva que ells han vingut, no? I aquesta és una feina que penso que a poc podem iniciar i ho treballarem. Una de les realitats que hi ha és que de jovent a aquesta parròquia en venen, però són pràcticament
tots els que han vingut de fora, tots pràcticament immigrants, colombians, equatorians, dominicans. Bueno, doncs aquests els tenim que nosaltres respondre i donar-li resposta, perquè és el futur, tant de l'Església com d'una societat plural. Vulguem o no vulguem, és una societat ja plural i una església també plural que té que acollir a diferents maneres també de ser, de fer, però que ens uneix i que es té que unir sempre l'amor de Crist, el coneixement de Crist. La creació de la Mancomunitat d'Entitats de Santa Eugènia, Can Gibert, ha estat un dels motors que, a partir del centre cívic del barri, antiga masia de Can Ninetes, és un equipament central i catalitzador que actua com la plataforma de la vida associativa del barri. Avui per avui, Can Ninetes presenta una àmplia i diversa programació cultural, on les entitats de la zona tenen una important participació. Hem perdut credibilitat, hem perdut molt coneixement, s'ha perdut l'essència de lo que és els arrels de la vida cristiana, però els arrels de la vida social, de la vida compromesa, de la vida de servei, de la vida social, això no pot morir, perquè no és solament de l'Evangeli, és que ja estan assumits, no? I això és el que penso que tenim que treballar. O sigui que la catequesi, naturalment que té que ser el coneixement de Crist, l'enumerament de Crist, però amb ell tot el compromís de servei a una societat que necessita també de valors, de vida, de vivència. I a més, sobretot pels joves, que veig que costa molt, sobretot perquè si no, no hi ha horitzons de futur arrelats a la seva vida. I el perill és caure no solament en desencís i deixar de fer, sinó és un problema molt més seriós, no? De no tindre sentit de vida, il·lusió per continuar, per fer, per treballar, per constituir una família, per sentir de debò que l'estimació és el valor suprem, no? I això, penso, és el que tenim que anar treballant a poc a poc. Penso que el primer és que nosaltres tenim que viure, els cristians tenim que viure cada vegada més millor els arrels de l'Evangeli. El missatge de Jesucrist no ha passat mai de moda, perquè està dintre del cor de tota persona. Estimeu-vos, estimeu el Pare, estimeu-vos vosaltres. I això es té que traduir de moltes maneres, en acollida, en estar-hi pels joves, no? Estar a prop d'ells, en compartir amb ells les seves inquietuds, les seves deficiències, els seus problemes. I això sí que és un desafiament per nosaltres i per tota l'Església. I sobretot, jo per exemple ara he començat uns grups de joves que han vingut perquè que han passat, diuen, la seva crisi i han començat a conèixer Jesucrist, a estudiar l'Evangeli. I penso que aquesta és l'oferta que tenim que fer des de les nostres parròquies. Conèixer Jesucrist, sent testimonis de lo que creiem i del que el vivim. No? I aquesta és que l'ha fet l'Església sempre. Possiblement s'havien quedat una mica tranquils, saps? Tot funcionava, i ara no, ens ha vingut la patacada, no solament econòmica i social, sinó de pèrdua de valors. I això sí que es té que esperonar, es té que motivar, es té que dir, nosaltres, jo sempre les dic, si jo tinc el millor, tinc la felicitat de que tu te sents estimat. Doncs, escolta, si tu t'has estimat i tu pots programar i proclamar i compartir aquesta estimació, sé que passaràs dificultats, però mai te faltarà a l'ajuda i aquesta estimació. L'evangelització dels joves penso que tenim que fer una altra lectura, un altre compromís, un altre estil, i això requereix reflexió, coneixement de la realitat
i també pues, ajuda. Necessitem gent que vulgui realment viure tot això i compartir-lo i oferir-lo als joves. L'edifici actual, obra de l'arquitecte gironí Arcadi Pla, és d'una peculiaritat ben notòria on hi juga en el seu entorn un paper que distingeix el barri per la seva modernitat. L'estructura és tot art en un modelatge on el formigó revesteix l'església cuidant tots els detalls. Cal ressaltar la nau de culte, on la lluminositat es fa present durant les celebracions, amb les jàsseres monumentals de fusta que cobreixen en arcada el sostre de l'església. És els projectes educatius, les PES, que són 3 centres oberts, el centre juvenil, 102 espais joves, i això ho portem en jovent qualificada. Quasi tots són educadors socials. En sou, en reunions, en tal. Qual és la perspectiva fonamental d'aquesta llavor que és oberta a tots els nanos del barri i especialment als més problemàtics? Pues ayudarles a que madurin, a que s'integrin, que respectin, que es coneixin, i sempre en un to d'un valor, dels valors de l'amistat, de la relació, del respecte, i sempre oberts a la dimensió, diríem, transcendent. No dic aquí en paraules més solemnes, però per ells pues, que aprenguin a reflexionar, a estar en silenci, a aprendre que per damunt de la persona hi ha alguna molt més. Però que cadascú, això és l'opció, perquè això sí que ho podem preparar, siguin musulmans, siguin de cap religió o siguin de famílies cristianes. Tots necessitem aquesta vivència espiritual. Això seria el primer. El segon, hi ha un grup de Càritas que ha funcionat fins ara molt bé, però ara, a l'unificar també el Rober i els aliments, estem en revisió de com integrar. Alguns s'han integrat en donar classes a les noies, sobretot centroafricanes, que venen a estudiar català. Algunes. Bueno, pues és una altra realitat. Una altra realitat és la de la catequesi, que la formen, pues, pràcticament la porten sempre laics, l'ajuda a la parròquia, encarregats de litúrgia, encarregats del manteniment, també ho fan ells. I així ara, de vivència i de compromís, hi ha un grupet també que treballa units a la gent del barri, que més o menys tenim una reunió simplement per constatar com va, com detecten ells els problemes, i la idea és que es fiquin en la mancomunitat que treballa en el barri, que ja té representació de la parròquia també. Un altre, però ja particularment s'han ficat en compromisos socials del barri, per exemple, l'ajudar a la sopa allà o ajudar també a aliments o tal. S'ofereix perquè almenys la gent que pugui treballar que presti un servei.
La parròquia de Santa Eugènia és avui un nexe de compromís on s'acull a tothom actuant de forma integradora per fer efectiu el missatge de l'Evangeli. Un lloc de culte, naturalment, però també un espai de convivència, d'activitat cívica i punt de reflexió per la comunitat del barri.